més que hi havia 10.000 acabats, 4.700 en sabien catalans. Abans la gent li feia por, li feia com un hobby, tots tenim les nostres feines, les nostres vides personals, costa molt trobar temps per entrenar, per córrer, o... hi ha gent bastant de tot tipus, però segur que hi ha... Com que la gent sempre em preguntaven això, des de quan corres? Dic, jo des que tinc memòria he corregut. A vegades, de coses de la infància, dius, ostres, quines infàncies tan diferents que vam fer. Era un exfutbolista, en aquella època no havia tant que s'havia retirat, vull dir, estava bé físicament, però bueno, però està. Els tres dies anteriors, li van muntar un xou per allà a la Vila Olímpica, més o menys li van mesurar per un circuit perquè anés fent voltes per allà, que és els 42, que era una persona capacitada per fer menys de 3 hores, potser, i que és això, normalment, córrer per ser feliç no vol dir que tothom només corrent ja seràs feliç, evidentment tots tenim els nostres maldecaps, però que sí que el córrer ajuda... No sé si se li ha caigut algú al cul. A mi.